Dios quiera. Vale, grabando estamos. Hola, què tal? Us donem la benvinguda al podcast de Maple Llagostera. Avui som en Carlos, jo em presento, i en Dani. Hola, què tal? Soc en Dani. Hola, què tal? Qui som, Dani? Què és Maple Llagostera? Bé, Miple Llagostera és una associació de jocs de taula modern. Ens vam crear el 2019 com una associació per poder juntar tot tipus de gent de Llagostera, diferents edats i diferents gent de tot arreu, que no només fos de Llagostera. I el nexe que ens unia eren els jocs de taula. I a poc això ha anat creixent. I bé, ens dediquem a això, a jugar a jocs de taula cada setmana. I quan quedem? Cada divendres, a partir de les 9, al Casino Llagosterenc. I alguna sessió que sigui més... no tan tard? Tenim les sessions familiars, que és cada 2 setmanes, de 2:45 a 2:45, al mateix Casino Llagosterenc. Molt bé. I si volen venir, han d'avisar o han de dir alguna cosa o es presenten allà llau? Es poden presentar lliurement, l'entrada és gratuïta i bé, que entrin i vinguin a jugar. Perfecte. Hauria de posar per aquí el mail o algú, o el Twitter, l'Instagram de l'associació i tal, no? Estaré bé. Per la següent sessió ja ho tenim. Ja sabem què posar. Vale, doncs l'última sessió, que va ser... Si més no, Carlos, ens poden trobar a Instagram, ens poden trobar a Twitter i, si no, al Google segur que els ajuda. Com és l'Instagram? Mipel Llagoster, no? No, aquest és el de X. Instagram és Mipel Llagostera. Vale, doncs la sessió anterior, la del 21 de novembre, va ser poca gent perquè estem acostumats últimament. Érem unes 15 persones, dividits en 3 taules. A la taula de dins hi havia els adolescents amb en Borja, jugant a Descent, Leyendas de las Tinieblas. Un joc de 1 a 4 jugadors, cooperatiu, segons la BGG, 120-180 minuts, recomanat per més de 14 anys, i un pes de 2,70 sobre 5. Explica'ns què és això del pes, Dani. El pes és una manera d'avaluar la dificultat, no la dificultat del joc, sinó potser la dificultat de prendre decisions a dintre del joc. O la dificultat potser d'aprendre a jugar, no? O d'explicar-lo. No, més que explicar-lo, jo crec que això, de prendre una bona decisió dintre el joc. Molt bé. Aviam, la fitxa, la puntuació de 7,9 amb 5.600 ratings. Aquest joc l'ha fet Cara Senteldang i Nathan i Hajek. No conec res d'aquesta gent. Tu coneixes res d'aquesta gent? Res. Per què tenen? Aviam que tenen. Ui, Mansiones de la locura. Segona edició. Alguna de les aventures. I el Lord of the Rings, el viatge per la Terra Mitjana, també. Sí, tots aquests que van amb aplicació. Sí. Sí, tots els que van. Potser són els developers. Sí, perquè també hi ha la segona edició de Descent, que aquesta de Leyendas de las Tinieblas és la tercera edició. També tenen el Fallout. El Fallout no em sona que tingui ja. No ho sé. Vale. Cara Senteldang. I l'altre... el mateix té? Sí. El Fallout aquest. Mira, el Journey in the Dark, que és l'aplicació, la tenen aquí. Molt bé. I els pinzells aquí tenim Preston Stone i Gary Storkamp. I l'ha publicat al nostre país en castellà, Fantasy Flight Games. Distribuït per Asmodee. I de què va això, Dani, el Descent? La veritat, no hi he jugat, però una Meritarage, no?
Sí, un Ameritrash, un Dungeon Crawler, no? Molt maco, amb molta escenografia, va creixent l'escenari, va semblar molt espectacular, va ser molt xulo. Sí, sí, déu-n'hi-do. Modular també, no? Que conforme vas avançant van apareixent l'escenografia i de més. Sí, comença molt, bueno, molt simple amb un terreny i a poc vas creant tota l'estructura, edificis... Sí, sí. No sé si hi ha cap foto per aquí que es vegi. Ens apareix. Va una mica pedals avui l'internet. Jo crec que això s'ho devien passar bé. I tant, si van estar dient que és una campanya i que volen fer la campanya. Borja encantat, evidentment. Hombre, com no? Ah, mira, aquí està. A veure, Carlos Valent Lene, això. Sí, noi. Mira quin Bueno, mastodont això darrere. i va apareixent a poc. Els personatges tenen les seves cartes com a equipament, encanteris i tal. Es poden fer ferides per fer accions extres. Crec que tenen un moviment i una acció, o poden substituir el moviment per l'acció, o així, m'ho estic inventant una mica. Bueno, jo no el vaig veure ni jugar, vaig veure només l'escenografia, vaig al·lucinar i vaig dir, joli, està guapo això. Jo vaig A veure... més que portaven, no sé si tenim cap foto a la sessió, portaven un tapet i tot en lloc de jugar sobre la taula. Molt xulo, la veritat que molt guapo. Les poden veure a l'Instagram, les fotos de la sessió. Per la següent ja les penjarem aquí també. I això va ser Descent, leyenda de les tinieblas. Proper cop hauríem de convidar algú que jugui a cada taula. Bona idea. Següent taula. Iki. Aquí estava jo. Aquí estava jo també. Contractar artesans i fer el teu mercat. I cremar coses. I cremar, bueno, es va cremar un pobre edifici, no? Sí, pobre. Dissenyador Kuta Yamada. Els pinzells tenim Domi, David Sidbon i Kuta Yamada. O sigui, el mateix dissenyador es va posar els pinzells. Un chico para todo. Tampoc el conec, eh? Què més ha Un fet? Kuta Yamada. Ha fet Iki, Stone Garden. Stone Garden em sona. Ha fet jocs japos. Dinosaur Train. Molt bé, molt interessant. El Rhino Millionaire, conegut també, no sé on. Futari Machi. No coneixem res d'aquesta gent. Perfecte. Si més no, jo no. I menys aquests amb kanjis. Molt bé. Portat aquí de la mà de Rakis Games. Sí. I d'aquí va això. Anem a obrir imatges. Que es vegi una amb un taulell així. Aquesta és una edició més antiga, no? Pel que veig. O amb alguna expansió. Que no fos un proto o alguna cosa. Aquesta gent tan maca. La noia no sé si s'ho està passant bé. Potser se li va cremar l'edifici també. Estava pensant que està el mateix. Se li havia cremat alguna cosa. Amb aquesta és el millor. Mira, podem aprofitar aquesta, no? Això té una pinta de proto. Uah. Deixa'm veure alguna imatge que es vegi millor. Va, que en trobaràs alguna. Alguna valdrà la pena. Jo no puc compartir, no, les meves? No. Aquesta fa pinta de proto també. Carai, tu. Baixa. Aquesta? Serà per pàgines. Per aquesta. Tinc dificultats en veure-ho en el teu. Aquesta es pot servir, mira. Tenim aquests senyors grandots que aniran fent voltes pel mercat, parant en les parades a comprar el que fora. Aquí teníem sandàlies, aquí teníem arròs, aquí podíem pujar al track d'incendis, que és aquest vermell que es veu aquí a l'esquerra. La protecció contra el foc, no? Sí.
Aquí es podria comprar tabac i pipes. Aquí no me'n recordo. Canviar arròs per monedes, potser. Aquí podies comprar arròs o construir un edifici, que els edificis se n'escollien uns quants al principi i els posaves en un costat. Aquí podies comprar peix, que això era per fer un set collection, donava puntuacions segons els diferents peixos que tinguessis. I aquí podries canviar monedes per les monedes aquestes d'or grans que et donaven punts també al final de la partida. Això dels peixos a mi em va quedar un dubte i era si a cada era, no sé si eren eres, les estacions, Estacions. els peixos sempre eren diferents i iguals entre si. Sí, a cada estació són el mateix tipus de peix a l'estació. Si són dos peixos, a cada estació, dos peixos iguals a cada estació que canvien. Per exemple, a primavera tenim dos llobarros, a l'estiu tindrem dos salmons i anar fent. I un d'ells té una puntuació a final de partida extra i l'altre no, per tant el que té la puntuació és més car que l'altre, que el compres amb monedes. Un cop pares en una parada i compres el que fora, a més pots fer l'acció del treballador, que és la carta que es veu després a dins de la paradeta. Hi ha dues cartes, els treballadors, hi ha dos treballadors i se n'havia de triar una de les dues. Sí. Estem començant una mica la casa per la teulada també. Què es fa al principi de la ronda? Al principi de la ronda aquí tenim uns ninotets una mica més petits que els que van voltant pel mercat i has d'escollir quants moviments farà el paio del mercat. Ho fem per ordre d'incendi. El que estigui més avançat a l'entrac d'incendis es col·locarà aquí primer i decidirà. I anem fent segons aquest ordre i un cop comences, que començarà el que estigui més a l'esquerra, o sigui el que es mourà menys, ha d'escollir si vol cobrar o comprar carta. Cobrar, agafes 4 monedes i després fas el moviment del teu personatge del mercat, o compres la carta pel cost que digui aquí dalt, aquesta val 1, aquesta val 4, algunes tenen un benefici immediat que acostuma a ser pujar un atac d'incendi, perquè sempre aquesta puja 1 i aquesta puja 2. L'agafes, el col·loques en una de les paradetes i col·loques un d'aquests petits, que es deien gammons o gomons? Commons, no? Els kobolds. Els kobolds? Sí, els kobolds, els famosos kobolds. Llavors, tots tenien molts curiosos i molts japonesos. Molt sí. bé. Llavors, si fas l'acció d'una carta d'un altre jugador, aquest jugador guanya experiència i el kobold aquest puja 1. Un cop arribi a dalt de tot, es jubila i se'n va al teu taulell, com es veu aquí dalt. Epa, com es veu aquí. Llavors, què més? A més, a l'altre cantó es veuen els edificis, que pots posar edificis. Sí, no els veig tots. Sí, vale, aquí. Sí, estan al final. Llavors, quan compres un edifici, que és aquesta acció d'aquí, agafes l'edifici, li poses un kobold d'aquests i també el col·loques en un dels espais disponibles d'aquí. I aquest kobold ja no torna. Aquest kobold ja no torna, a no ser que escrivi un edifici. Què passa? Llavors, en aquests llocs centrals, col·locar-te aquí costa 2 monedes addicionals. Anem passant a dins de l'estació, cada estació té 3 mesos, mentre vas passant d'estació, vas renovant el mercat, les cartes que no s'han comprat, si poses una moneda a sobre, que vol dir que tindrà un descompte d'aquella moneda, i un cop acabes una estació, es fa el canvi de tots els tokens d'aquesta estació per uns altres, i cobres, què cobres? Doncs el de sobre del teu kobold, per exemple, aquest cobraria un d'arròs, cobraria això d'aquí també, el vermell cobraria, això són iquis, que és com es diuen els punts de victòria, que és el track que hi ha a l'esquerra del tot, i un arròs, més aquí crec que hi ha monedes, més els que ja tinguis jubilats, que també es veuran aquí què et donen cadascú. Els edificis, alguns d'ells també et donen beneficis a l'hora de cobrar, i en alguns casos, com és en aquest pas d'aquí, i aquest d'aquí, i aquest d'aquí, hi ha incendis. Els incendis es resolen barrejant aquesta pila d'aquí, que són 4 fitxes, cada fitxa representa un d'aquests mercats. S'agafa, el que estigui més endavant, el tracking d'incendis, n'agafa un a l'atzar, i l'incendi començarà
en el color que hagi sortit, començarà en aquests dos casos des de l'esquerra cap a la dreta i d'aquí de fora cap endins. Què passa? Que el primer, per exemple, té cost 5, és un incendi de 5, aquí cremarà si la persona que estigui aquí no ha arribat com a mínim a 5 d'incendi. Si, per exemple, arriba aquí i estava a 4, doncs aquesta carta es crema, se'n va del joc i el teu cove el torna al teu taulell. Llavors aquí hi ha un -1, un -2, un -3, doncs el foc anirà perdent intensitat. Si aquesta casa s'ha cremat, se'n va i saltarà la següent. Si aquest sí que tenien 4 d'incendi, doncs aquest es salva i l'incendi s'atura. I si no, segueix cremant. I si no, segueix cremant, sí, fins que passi d'aquí. Va propagant i... Com et pots salvar de l'incendi? Doncs pujant aquí en el tracking o tenint una d'aquestes dues fitxes. Que el que fa és, per exemple, si aquest estava a 3, fa servir això que salva de l'incendi, però l'incendi no s'atura, segueix el següent. I anem fent. Què més? Què ens deixem, Dani? Són 4 estacions i després un torn final. Sí, són 4 estacions, després hi ha l'any nou, no? Que agafes el teu monigote gran, el col·loques allà on sigui, i fas l'acció i puntuem. Al final de cada estació es canvien tokens, es canvien a les pipes, el tabac i els peixos. I les cartes? I les cartes, sí, s'eliminen totes, es treuen les monedes i tot que hi haguessin. I ja està. Un joc senzillet, però bueno, va ser agradable de jugar, va estar bé. Sí, i al final, per puntuar, puntues el set collection dels peixos, que segons es col·loquen aquí, en aquests 4 espais. Com més tipus diferents tinguis, doncs més punts faràs. Llavors sumes els punts addicionals que hagin dibuixat. Per exemple, aquest aquí crec que té 7 punts al final de la partida. Llavors puntuaràs també per tipus diferents de cartes que tinguis, de treballadors. Per exemple, la lila, la marró, la vermella, la groga. A més, puntuaràs pels punts que et donin les bosses de tabac i si com a mínim tens una pipa, es multipliquen per 2 els punts que et donin aquest tabac. Més el que et donin els edificis, si encara són dempeus i no s'han cremat. Sí. I això és tot. I després monedes i tokens i... Sí, que també puntuaven alguna cosa, però bueno. L'arròs i les xancles no donaven res, i llavors les fustes, les monedes grogues grans aquestes i alguna cosa més et donaven punts. Monedes grans donaven bastant. Crec que em donaven 4 punts les monedes grans i un punt la fusta i hi havia alguna més que... I cada 4 monedes un punt, també. Bé, el vam jugar 4. Em va semblar un joc per 4 per omplir bé el mercat, que si no segurament deu quedar una mica buit. No sé què diu la BGG, però a mi em va semblar un joc de 4. No, a veure què diu la BGG. També la tinc oberta. Best 4, sí. Sí. La comunitat diu 2-4, però millor a 4. 3 també, eh? Bueno, millor a 3 no ho diu ningú, eh? Bueno, poca gent, 34%. No, però no recomanat també és petit. Però bueno, sí, a 4 realment bé. S'omplen bé els espais i... Sí, jo crec que 4 és el seu número. Jo pensava que seria més curt del que va ser, eh? Es va allargar força. Bueno, era una primera partida, com sempre. Sempre fem primeres partides. Quasi sempre, sí. I tampoc l'havia jugat ningú, que si algú l'ha jugat sempre és millor, també. Doncs aquestes dues eren les úniques que teníem configurades, no? El Ludoia? Sí? Sí, eren les úniques partides que sabien. Mira, podríem parlar del que és Ludoia. Doncs endavant. Bueno, Ludoia és una app per concertar partides de les associacions o de qualsevol punt on es vulgui quedar per fer partides de jocs de taula. Està lligat amb la BGG i l'ha fet un company que es diu Pere penso que és a Terrassa, pot ser? Pot ser, sí, crec que sí. Fa uns mesos que l'estem fent anar i la veritat és que ens està funcionant molt bé. Si més no,
Sempre queden partides soltes, però almenys per organitzar aquelles partides més llargues i tal, està bé. I aquesta va ser l'última sessió, que eren les dues que teníem. Que després sempre acaben sortint partides sueltes, com les que veurem ara. Perquè sempre hi ha algú que o no s'apunta, o queda algú fora, o no sap a què jugar i diu vaig a veure què tenim. Perquè tenim O bé, una... que vindrà. Sí. Perquè Però és fàcil. tenim una bona ludoteca, no?, allà a mi Llagostera. Sí, ara mateix tindrem uns 400 jocs i aleshores vas allà, n'agafes un i jugues. Tenim des de jocs més ús a parties i molt de familiar, clar, per les sessions familiars que hem parlat abans. Molt d'ABA, també. Sí, sí. Moltes gràcies a Ava, també. Doncs, a més, a l'altra taula, mentre jugàvem a l'Iqui, estaven jugant al Mundus Novus, que aquest sí que el vaig veure per primera vegada allà. Vaig veure que hi havia moltes cartes, però no vaig saber gaire més què feien. Quants eren? Eren 6, no?, en aquella taula? Era 6, era molta gent, sí. No em sonava de res, aquest joc. Raronades que porta en Ferran, a vegades. Sí. Però va ser llarga, no sé si van acabar com nosaltres o més tard. Si fa no fa, com es deia això? Mundus Novus. Mundus Novus. Sembla un joc Del totalment 2011, de cartes. D'en Vincent Dutroux, l'art. Onda, mira, ara que parlam d'autors i artistes, Bruno Catala i Vincent Dutroux. Doncs són noms sonats, com per no sonar-nos el joc. Sí, sí. Ah, em diu que Jo vaig començar fa poc amb això, jocs a taula, s'ha de reconèixer. és un joc econòmic, de cartes, amb draft obert, set collection, i gestió de mà. Que ho porti en Ferran i no tingui majories, em sembla estrany. No, de la majoria sóc jo. Vale. En Ferran no sé. Friedman Fries. Se li donen bé, però no és molt de majories, crec. Friedman Fries, en Ferran. També, sí. Però bueno, el seu prefe és Annícia, és el doctor. Sí, sí. Vale, doncs no sé què més dir de Mundus Novus, la veritat. Era el primer cop que el veiem. Espanya, cap al 1600, ets el propietari d'un vaixell poderós en la recerca de el benestar per la recent descoberta Mundus Novus, que és el nou món. Aka Amèrica. El teu objectiu és portar les caravel·les per recol·lectar els béns valuosos, incloent relíquies inques llegendàries, i comerciar-les. Vale, és una econòmica en tota regla, pel que veig, no? Tens aquí les monedes i has de vendre les coses per tal d'obtenir més diners. Vale, per la següent sessió també mirar-nos com es juguen els jocs que juguen els altres, o el que deies, convidar algú que hagi jugat allò. Convidar algú dels altres. No tenim temps d'anar mirant el que han jugat els altres. O juguem amb els altres o que vinguin. Li he preguntat a en Ferran si volia venir, m'ha dit que un rotund no, com una catedral. Vale, doncs, quan aquesta taula van acabar el Mundus Novus, es van posar a jugar a l'Orleans. Orleans, un joc de 2 a 5 jugadors del 2014, de 90 minuts de duració, a 12 anys en endavant, i un pes de 3,02. Que no el vam jugar, però sí que sabem com va aquest, Sí, ja l'hem jugat altres vegades. Dissenyador en Rainer Stockhausen i als pinzells l'inoblidable Clemens Franz. Aquest sí que és un clàssic, aquest està en el top 50 a la BGG. 37, exactament. Sí. I 33 d'estratègia. El vols explicar tu? Jo crec que en tinc una o dues, només. De què? De partides de l'Orleans. Suficients per explicar-lo, no? És un backbuilding, és un constructor de bossa, on estàs fent el teu motor, però el teu motor el vas posant a la bossa. Són treballadors que un cop els fas servir, tornen a la bossa, però si no els fas servir, perquè no has acabat d'omplir alguna de les accions, les fitxes es queden per la següent ronda.
no les pots moure ni res, queden fixes, i a la bossa només tindràs els que t'han quedat. Aleshores es tracta d'anar aconseguint les fitxes que vols, perquè hi ha una de les accions, a més, que pots donar les fitxes i van al taulell central, aquest que es veu en aquesta imatge, i és la manera de buidar la bossa. Un joc molt xulo. A mi m'agrada molt. Aquest mapa d'aquí... Aquest mapa comença per Orleans, no? Tots els jugadors comencen a Orleans i es van propagant pel mapa i van aconseguint béns que després valen punts. I com et mous pel mapa? Una de les accions és moure't per terra, l'altra és moure't per mar. Si veieu bé el mapa hi ha com camins més marrons, que és moure's per terra, i n'hi ha de blaus que són rius, i és moure's pel mar. Si veieu un tauler de jugador, aquest de l'esquerra, per exemple, que veieu que l'acció del mig és moure's per terra i l'acció de l'esquerra és moure's pel mar. El de la dreta no t'ho sé dir ara mateix. No me'n recordo. Bueno, hi ha una altra acció que és per aconseguir fitxes de cada color, de fet, no? Més fitxes vermelles o marrons o blanques, que són els treballadors que tenim al costat del mapa. Cada una d'elles, conforme les vas avançant, també et donen unes coses o altres, et donen edificis, o et donen més monedes, o et donen poder agafar més fitxes a dintre la bossa cada torn. Molt bon joc, molt bon joc. I el track aquest que hi ha al costat del mapa? Que hi ha uns cubitos que van avançant, també? Sí, no sé com se'n deu dir, d'aquest track. Aquí m'has pillat. És el que es millora amb els de la universitat, que són els grisos de baix. Conforme vas agafant més ninos grisos, vas avançant aquest track, i en un dels punts del track vas agafant uns ninotets, que són aquest que tens a l'esquerra del tot, no sé si veus, al costat del cubito groc. Què? De la dreta de tot, perdona. De la dreta de tot. Aquest? Sí. No sé, no veig la teva fletxa, però bueno. Sí, és un que hi ha al costat del mapa, doncs allà. Vas agafant ninos aquests que al final multipliquen aquests ninos amb el número d'estrelles que tens en el track de baix, el track que indicaves abans, aquest d'aquí, sí. Doncs multipliques el número d'estrelles que tens pel número de personatges que tens, aquests. És una de les formes de puntuar més altes. El joc es va jugant en rondes, recordo malament, són 18 rondes, que es va movent cada una de les fitxes que tens al costat esquerre del mapa superior. Veus que hi ha una pila de llosetes, aquesta d'aquí? Doncs cada ronda, al principi de tot, es veu l'efecte que succeirà al final de ronda. I des del principi de ronda ja saps què passarà. A vegades els monjos estan recluïts i no els pots fer servir, que són els comodins, a vegades has de pagar, a vegades cobres, depèn dels materials que tinguis. 18 rondes. I si no recordo malament, la primera i l'última sempre són iguals. Sempre són les mateixes i les altres 16 varien. I la puntuació aquí com va? La puntuació més alta és això que deia de les estrelles pels ninotets. I després cada producte dels que tens val punts. Si no recordo malament, el blat és 1 i després a partir d'aquí continuen fins al 5, no sé. El 5 és el vi, el 6 és patela. Potser no recordo. Sí, jo crec que és així. Tens ninotets aquests, em penso que n'hi ha al final dels tracks, n'hi ha aquí més comerços apostat en el mapa. Doncs sol sortir a taula, aquest joc, a les sessions? Sí. Si hi ha una estona així mig llarga... Si us interessa, aquest joc té 2 o 3 expansions i ara trauran una Big Box. Toma ja. Que val uns 200 euros o alguna cosa així. Quasi res. Quasi res. Amb una expansió nova que només surt a la Big Box, òbviament. Òbviament. Vale, doncs això és Orleans. I després els que vam acabar l'Iki, bueno, alguns van marxar, Dani?
I els que quedàvem doncs, vam fer unes partides així ràpides mentre acabaven les altres taules, que un era el Star Wars Palacio de Java, un joc basat en Love Letter, que les mecàniques són exactament les mateixes. Hi ha un número de cartes, que no recordo quin és. Bueno, dissenyador Seiji Kanai, que també ha dissenyat el RRR, el Cròniques i els 3.000 Love Letters que hi ha, no? Que tenim Lovecraft Letter, el Love Letter normal, el Guantelete de l'Infinito. Sí. I el d'Arkham, no? Sí, el Lovecraft Letter. Ah, el Lovecraft, vale. I de Zetaman Games, no sé qui l'ha portat aquí. Zetaman també, no? En el seu dia Zetaman, després el va portar De Beer i ara ja no sé qui el porta. Bueno. Igual el porta Asmodee directament, ara ja, no ho sé, no t'ho sabria dir. Doncs tens un conjunt de cartes que van numerades del 0 al 8. Perdona que t'interrompi, però hi ha el Love Letter Batman, Ja, però aquest no ha sortit aquí. Crec que estava com a print and play o alguna cosa així. Però el Love Letter Batman crec que era exactament el mateix que el Love Letter normal, simplement que havien canviat l'art. Sí. Vale. Llavors, en aquest, el Palacio de Java, tenim del 0 al 8. Com els que vegin la imatge, tenim algunes cartes taronges, que són la facció rebel, i les verdes, que són la facció del Palau de Java. Cada carta té un poder diferent. No sé si cal explicar-los tots. Igual no. Doncs al teu torn, tu tens una carta ja en mà, i al teu torn el que has de fer és robar una carta, i de les dues que tens, jugar-ne una. Llavors, aquest va afegir unes modalitats diferents, que si s'acabava el mazo, hi havia unes condicions per guanyar, però el bàsic, que és qui tingui la carta més alta, guanya, si s'acaba el mazo. I com s'acaba la ronda abans no s'acabi el mazo? Si ets l'únic que queda en peus. Per exemple, la carta número 1 té el poder de dir esculls un rival i dius un número. Si aquell rival té aquell número, doncs queda eliminat per aquesta ronda. I juguem X rondes fins que, segons el número de jugadors, us emporteu tants punts de victòria com digui el manual. Per exemple, 3 jugadors crec que eren 5 punts de victòria. Doncs el primer que guanyi 5 rondes guanya la partida. I això és tot. Partides ràpides. Un Love Letter. Un Love Letter. Amb cosetes. Igual serà el que més hem jugat, no? El Java's Palace? El Love Letter. Sí, segurament. De fet, el Lovecraft Letter l'hem jugat 2 vegades. Jo no l'he jugat encara, el Lovecraft. I mira, com podeu veure, el pes és ben baix. Un 1,21 sobre 5. El que dèiem. Decisions poques. Tens 2 cartes? Sí. Però hi ha qui té AP igualment, amb 2 cartes. Millor 4 o 5 jugadors i unes partides de 20 minuts, si ja quadra això. Sí. I això és Love Letter, i després, quan vam acabar aquesta, vam fer el Mountain Goats, que també ha sortit molt a taula, amb Mipel. Sí, últimament aquests jocs de caixa petita surten, Sí, sempre els porto per això mateix. De 2 a 4 jugadors, millor a 4, 20 minuts de duració, 8 o més anys, 6 o més. Mira, algun dia el puc jugar amb les nenes. I el pes és com el de Love Letter. Perdó? Jo no sé si l'he jugat, aquest. He jugat uns quants, aquests. Però el Mountain God penso que no l'he jugat. Mira, aquest crec que va sortir en castellà de l'Armada de Vir, que es diu Cabres Monteses. Dissenyador Stefan Rithaus i els pinzells Anka Gabriel, Denis Lohausen i Daniel Profiri. En aquest joc tenim aquí unes muntanyetes. Aquest és el joc bàsic. El Kickstarter venia també amb una expansió que t'afegeix més muntanyes i un 5è jugador i tal. Aquest tipus de joc els fa Allplay, que té un fotimer de caixes d'aquest estil, de caixa petita amb molta jugabilitat. I de què va això? Hi ha 5 muntanyes numerades del 5 al 10. La 5 i la 6 té 4 posicions, la 7 i la 8 tenen 3 posicions, la 9 i la 10 tenen 2 posicions.
tens X fitxes de 5, X fitxes de 6, 7, 8, 9, 10. Llavors, tu tires 4 daus i els agrupes com vulguis. I has de fer per cada resultat, per exemple, aquí hi ha... Deixa'm fer zoom. Aquí ha sortit un 4, 4, 2, 3, 1. O 4, 3, 2, 1. Aquí podries fer, per exemple, 3 i 2, 5 i 4 i 1, 5. I el que faries seria pujar la teva cabra a 2 posicions. Pim, a la segona posició. Una mica que més top, Sí, de fet s'assembla força, però aquí tens un torn i ja està. No pots fer aquest push-your-luck, aquest força la sort del Can't Stop. Un cop arribes a dalt, doncs agafes la fitxa que et dona 5 punts al final de la partida. Això si fas la 5. Si fas la 6 et donarà 6 punts, etc. I si tu arribes a dalt i ja hi ha algú a dalt, el tires a baix. I hauria de tornar a començar a la muntanya. Quina és la gràcia? Doncs si fas una col·lecció de les 5 muntanyes, t'emportes el bonus més gran que hi hagi d'aquestes 4 peces, de 6, 9, 12, 15. Doncs tu fas un bonus de totes 5 muntanyes, una col·lecció de les 5 muntanyes, doncs t'emportes als 15. Que fas una segona col·lecció, t'emportaràs al 12. I la partida s'acaba quan es gasten les fitxes de 3 muntanyes o s'acaben tots els bonus. I al final sumes les puntuacions de cadascú i qui tingui més punts guanya. Un joc així, també fàcil i ràpid. La puntualització és de Maldito Games, tot i que era de Devir, que ara ja ve sent menys. Bueno, Maldito Devir, no? Sí, Maldito Devir. Aquest senyor, l'Stefan Rithaus, ha publicat coses molt potents, de molta dificultat, i després ens ha tret això, un Arrite. Bueno, un chico para todo, tu. Sí. Un Arrite que té una dificultat de 4 amb 58, saps? Que per això van treure el de cartes després, no? Per fer-lo més... Sí. No, mira, li dona un aire al nostre Borja. Sí, Borja. Ostres, el Gentes també és seu, Déu-n'hi-do. Sí. El Gentes el tinc aquí, que Santo Domingo. tinc de segona mà i no l'he provat. Doncs provem-lo. I llavors d'aquests del Play hi ha el Money, que és d'Annícia, no? Hi ha el Sequoia, que és un estil una mica com aquest, té molts... El Sales, que hi ha basses per 2 jugadors. Ah, sí. Aquest sí que l'ha publicat de Vir. Sí, fa poc de fet, no? Jo el tinc encara en anglès. Bueno, de fet tots aquests d'aquest tipus els tinc en anglès. Aquest. Publisher Board Game Tables, diu aquí. És All Play. Sí, de fet, Board Game Tables... Crec que no sé com va anar, però ara tots aquests de Board Game Tables els està traient All Play. Potser s'han ajuntat o alguna cosa. All Play. Molt bé, doncs això és tot el que vam jugar divendres passat. Va ser una sessió de les curtes, que a les dues ja estàvem. Sí. Encara sort. Hi ha alguns que matinem. Sí, no, i tots. O la majoria. Què és tot això? Quanta gent? Ah, clar, no tinc la sessió iniciada, no sé com... Com busco Mipel aquí? Aquí? A l'Udoia? Sí. Poso Mipel Llagostera? Segurament. No. O poso aquí... ¿Dónde? Posa Llagostera només? Perquè és ¿dónde? Igual, Llagostera tens... Llagostera, Espanya. Ah, mira, Girona. Sessió serà aquí. Tindré una sessió familiar, no, aquesta setmana? Sí, no sé qui la porta. En Ferran i en Chicho. Ah, Ferran i en Chicho. En Raül va dir que vos passava també. Doncs sessió familiar, de 2 de 6 a 2 de 8, i a la sessió adulta, entre cometes. Hi ha assemblea, aquesta setmana. Hi ha assemblea, sí, important. Fins a 100 jugadors has posat? El màxim que vaig poder. Mira, un Valle de los Molinos, ni tan mal, d'en Dani García. I farem rol aquesta setmana. Que també fem rol de tant en tant, Molt de tant en tant, sí. Aviam, ara aquesta gent s'anima i vol fer campanya, potser Potser serà més sovint.
Aviam com va. Sempre fa de màster el mateix, em penso. Sí, Bueno, un cop vam fer... que era el Anillo Único amb l'Adrià. Senyor dels Anells, sí. Molt bé, Daniel. Pues no sé, portem alguna més, a més del Valle de los Molinos o què? Tindrem temps? No sé, jo crec que faré rol i ja. I ja, i pagat. Però bueno, un dels nens diu que ha de sortir a córrer el dia següent, així que potser encara dona temps. Coses. Potser. Un Voynich? Un Voynich Puzzle després de... Estava pensant en què podem estrenar això, mira. Ai, mira què tinc aquí. Anda... Encara presentat i tot, Sí. Bueno, encara no l'he obert. M'ha arribat avui. Tenia algú a casa seva. Sí, que no feia nosa ni res. Que no? Té moltes coses, no sé. Mira. Tenia això a la caixa. No sé si es veu. És com una... Què és? No, Harry Potter. No és el pinzell aquest del violí? No, és una batuta. És una batuta? És una batuta. Conductors baton, deu ser una batuta. Vale, doncs saltem a extras. Tu volies parlar del Black Friday, no? O no? Bueno, podem parlar del Black Friday. T'has comprat alguna cosa pel Black Friday? Jo per mi no, que no m'hi cap res més a casa, tio. Per si que he comprat per mi, però que hem comprat moltes coses, no? Hem comprat coses per mi, però si ho voleu venir a provar, mira. Ara sabrem en exclusiva, en primícia. Hem comprat un Fayun, la Gran División, un Arkeo Society. Sí, segur que li encanta. L'Arkeo Society, que és un Ethnos, no? Em vas dir? Sí. Que jo tinc l'Ethnos, bon joc. Vida Salvaje Serengeti. A saber què és això. El Grande. Juegazo. Aquest és bo. Aquest igual... Encara deu estar al top 100? Pues no ho sé. Podem mirar. El 100. Mira, top 100. Més ben dit, el 100. Ni quedau. Un Tobago. Aquest ens el van recomanar. Ens el van recomanar l'Albert i l'Helena i els de la Juganera. Sí, de fet aquest he sentit molt bones crítiques. De fet, a la minifira que vam fer nosaltres, l'estaven jugant allà i tothom va sortir content. I un Coloreto. Coloreto. Una mica més familiar, el Coloreto? Sí, per arribar a les despeses d'enviament. El que sigui. Però està bé, també agrada bastant el Coloreto. Sí. Per cert, que ens oblidàvem, que dissabte vam fer també una coseta, no? Sí, dissabte també vam fer una coseta. Vam fer un torneig de Carcassonne, un torneig llampec de Carcassonne, 5 minuts per jugador. I molt guai perquè la majoria de participants van ser de Llagostera i es va... no sé si eren 10 jugadors al final i jugadores. 9 crec que van ser. I... No? Va haver baixes al final. La Patri, que no es va presentar. Bueno, divertits, ho vam passar bé, vam fer una ronda, crec que van tenir temps de fer una ronda tots contra tots i després ja van fer semifinals i final. Va guanyar l'excampió del món, en Dani Angelats. Vaja. No havia dudes, però bueno. I com era això de 5 minuts per jugador? Que era com els escacs que tenen allà el rellotge que van... Vas amb un cronòmetre i això mateix, clac, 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 perquè si se t'acaba el temps per la partida. Aleshores ho has de fer abans de 5 minuts. Que guai. Bueno. Bona iniciativa, no? Bona iniciativa. Per fer cosetes. S'han de fer cosetes. Anem a veure si seguim fent cosetes. Bueno, també vam participar al Correllengua, no? Jocs editats en català i... Vam participar al Correllengua, vam participar a la Fira al Bolet a l'octubre, al Correllengua al novembre, ara hem fet aquest torneig també, a veure si al desembre anem al mercat o no, de Nadal, ho decidirem a l'assemblea segurament, i bueno, a veure què va sortint. Que com a novetat al Correllengua també vam fer rol, 8 tresors. També, com va anar, màster? Prou bé, van sortir contents, si més no. Sí. Va ser un grup de 2 i un grup de 5. Sí. I bé, estàvem contents.
No sé si era perquè regalàvem daus o, o perquè ens va agradar la partida, però... Però va marxar contents. Sí, sí. Molt bé. I a més, els companys d'Osona van fer una casa de colònies. Que un representant de MIPEL hi va anar. També hi va anar a representació de MIPEL a la casa de colònies i aquí sí que no tinc tan clar com va anar. Jo suposo que devia anar superbé perquè... No sé, perquè aquestes coses sempre van bé, no? És gent jugant a jocs de taula, menjant i bevent, així que què pot sortir malament? Res. L'únic que sé és que van jugar un braç Birmingham. Ja està, és l'únic que sé. És l'única informació que he rebut. Que van estar 3 o 4 hores, no, va dir, jugant al braç? Sí. Bueno, havien de jugar l'encaixalla. Jugar el mateix, ve ser el mateix. Havien de fer una joc Steam. Se'ls hagués fet més ràpid, segur. I a un Europa Universalis, no? Ara. Molt bé, doncs ja ho tindríem. Us esperem a la setmanal, o si no a la... Vull dir, a la familiar o a la setmanal. I això ha estat tot. Us esperem divendres. Us esperem divendres. I potser dilluns tornem a fer un podcast d'aquest estil per parlar de com ha anat divendres. En directe, potser en directe, per què no? Vinga, va. Així potser els jugadors, si no volen entrar en trucada, que ho diguin pel xat. T'he perdut, Dani. Doncs que poden escriure qualsevol cosa, dic, en directe. Vale. Igual ens poden posar un Prime d'esos, no? Com es diu? Sí. Un follow and subscribe. No t'oblides de la campanita. Molt bé. Doncs això és tot. Ens veiem. Ens veiem divendres, va. Ciao. Adéu.